Set ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, veus unides. I bueno, ara començarem el programa amb una entrevista a l'Escola d'Adults de Sant Feliu. Què tal? Com esteu? Doncs bé, és a dir... Bé. Primera vegada a la ràdio, vosaltres? Sí. Jo sí. Sí, us estreneu a la ràdio? Sí. Una estrena por todo lo alto, aquí a les Rambles de Barcelona, un lloc que, bueno, vosaltres entenc que sou de Sant Feliu, no? Bueno, som d'Hospitalet, del barri de TC Sant Feliu, o no? Sí. I sí. Molt bé. Doncs, Dora, expliqueu-nos una mica el projecte de l'Escola d'Adults, com va néixer. Bé, us explicarem, diguéssim, els tipus d'ensenyaments que tenim per les necessitats que hi ha. A veure, tenim uns ensenyaments inicials i de formació bàsica i després tenim uns ensenyaments que són transprofessionals, o sigui, no van tan adreçats a una professió. Els ensenyaments inicials tenim llengua catalana amb 3 nivells que també tenen una titulació quan s'acaben, la titulació dintre del marc europeu comú de referència, i correspondrien a la 1, la 2 i la 3, serien 3 cursos diferents. Això per llengua catalana i també per qui vol fer llengua castellana. Després tenim també formació instrumental, que també té un certificat de formació instrumental. O sigui, feu escola de música, la gent pot anar a aprendre instruments. No exactament, instrumental vol dir les matèries principals. Matemàtiques... Que són instrument per adquirir d'altres coneixements. Vale. Seria la llengua, anglesa, catalana, castellana, matemàtiques i socials i naturals. Molt bé. I bé, i després hi ha qui vol treure's l'ESO, per dir-ho d'alguna manera, el graduat d'educació secundària, que hi ha 2 nivells, el GES1 i el GES2. I vosaltres, clar, sou una escola que habitualment és presencial, sempre és presencial, i hem passat per una pandèmia, encara estem sortint, sembla, no? Però encara estem. Com us ha afectat aquesta pandèmia a l'activitat normal i habitual del vostre centre? Bueno, d'experiència com a centre, com totes les escoles, parlo de l'any passat i poden haver-hi grups confinats, ara no és el cas, tot sembla més relaxat, i en el cas que hi havia, doncs, no ho sé, un grup confinat, hi havia alguna mena de brot, doncs el que s'havia de fer és buscar una miqueta l'equilibri entre la presencialitat, a distància, i així ho hem anat trampejant des de setembre de l'any passat. He de dir que jo soc nou a l'escola, és a dir, això és l'experiència d'una altra escola, però podríem preguntar gent de secundària, d'adults, de primària i tots, una miqueta això. No us he preguntat, però vosaltres sou professors, alumnes? Nosaltres som professors. Professors. Sí. Sí, bé, perdona, acabo un moment. Després hi ha l'ensenyament transprofessional, que és la gent que està a casa i que té ganes d'aprendre informàtica, anglès, i llavors també tenen la possibilitat d'adquirir aquests coneixements a la nostra escola. Hi ha 3 nivells d'anglès, amb titulació també dintre del marc europeu, A1, A2, i A2, en cas de l'anglès, i de la competència digital. Això ens demanen per desenvolupar-se dintre de la informàtica, i hi ha també 3 nivells. Molt bé. I quan es pot matricular aquell que ho desitgi? Doncs podríem parlar de que vindria a ser una matrícula viva al llarg de tot l'any, sempre i quan aquells grups que es volgués matricular la gent no estiguessin plens. Però és obert a tothom, està obert tot l'any, el requisit sobretot és que siguin majors de 18 anys, com a escola adults que és, i res, ja llavors es parlaria de preus, de quotes, però són 30 euros anuals, o sigui que... Hi ha gent, la gent s'anima, la gent vol aprendre. I tant. De fet, la sorpresa amb les escoles adults és que té ganes d'aprendre, a més són titulacions, com bé ha dit la Dora, d'obtenir el certificat de llengües en castellà-català, l'instrumental és com un pas previ a la primària, l'educació secundària també per obtenir l'ESO,
final és donar sortida, no? O solucions a tota aquella gent que no ha pogut fer el camí normal, que podríem dir, dins de l'educació. I quin és el motiu o el perfil principal que us trobeu que es matricula a l'escola i que vol reiniciar els estudis? És que és molt variat. Des de, ja dic, les senyores que estan a casa i que volen saber informàtica, fins als nouvinguts que volen aprendre castellà o català, els nois que no han tingut l'oportunitat de treure's l'ESO per diferents raons i que ara, doncs, amb 18 anys, doncs, fan la darrera empenta. Els jubilats també venen amb molta voluntat i molta il·lusió i moltes ganes. És xulo, reprendre una cosa, aprendre coses noves. Moltíssim, sí. I també, doncs, ho parlàvem l'altre dia, també fem una feina social una mica, perquè venen nois, doncs, algun que és refugiat i que està en un alberg, i que venen tots tímids per voler-se formar i resulta que tenen una formació molt superior a la que pensàvem i els avancem i els proposem fer l'ESO, s'emocionen, o una noia l'altre dia que va venir amb un cotxet i un bebè adormit perquè resulta que no tenia on deixar-lo i volia venir. Són coses, doncs, molt curioses i molt maques. Al cap i a la fi és voluntat. Els requisits per fer-ho, bueno, ja ho he explicat. Bàsicament és motivació, no? Totalment. Totalment. Ganes de continuar, d'aprendre i, bueno, oberts que vingui molta gent perquè és una oportunitat molt bona. Ara entenc que des de la pandèmia segurament que heu innovat en la forma de... Heu innovat o heu modificat la forma de donar les classes, no? De passar de ser presencial tot a potser fer ara un mixta, també online, no? Però quin és l'horari que es fa de formació presencial a la vostra escola, habitual? D'entre setmana, de dilluns a divendres, de 3 a 9, sempre oberts a demandes de l'alumnat. És a dir, és un horari de tardes amb la intenció de que sigui el màxim flexible com per tota aquella gent que treballa, que pugui incorporar-se i donar sortides fent grups a mesura de que també es van omplint, o sigui que anem fent. Molt bé. I la pandèmia per vosaltres us ha afectat perquè al final el nivell d'ingressos segurament que ha disminuït a l'escola perquè al final la gent no s'apuntava als cursos, però us ha fet canviar a vosaltres els mètodes d'ensenyar, d'accelerar allò que potser teníeu en ment de fer en tot el tema de formació online i tot això? Bueno, en el meu cas, quan vam haver de fer formació online, per exemple, doncs ens van formar tots una mica també, és així, i acceleradament. A més, va ser tot un repte. Clar, quan van tancar vosaltres, continueu donant classes o veu parar totalment? Vam continuar. Veu continuar i buscant la millor plataforma, Totalment. Provant un dia una i l'altre una Totalment. altra... No? Jo en el meu cas no estava molt posada, vull dir, Clar. tot això et fa reciclar-te tu a casa, tu amb tu mateixa, i ja havia de ser ja, per tant, el que dic. És un aprenentatge important per tothom. Sí. No, al final cada dia tots aprenem, no? Hi ha el dit aquest, no? Cada dia aprendes una cosa nova, no? Al final... Nosaltres sempre ens estem formant, Sí, perquè aquest any com amb moltes de les professions, vull dir, és un reciclatge continu, Sí. Permanent, no? Permanent. permanent. Quants professors sou allà a l'escola de Sant Feliu? Doncs som un claustre petit, però som 6 i benvinguts, o sigui que I estem... quants alumnes acolliu? Clar, això encara Depèn de la matrícula, no? Però... A més, com que tenim cada grup, Estem matriculant moltíssim encara. potser ens feu la pregunta dins d'un temps i us diem, Efectivament. però ara és anar fent. I també potser per les necessitats, perquè van trobant feina, la gent que ve va trobant feina i potser després no podrà venir, vindran uns altres, és matrícula viva. Sí, i ja s'apuntarà. M'ha agradat això que has dit de matrícula viva, no? No ho havia sentit mai. No, és una... I és una forma de dir això, que vine, t'acollim quan vulguis i mai és tard per aprendre, no? Exacte, que al final és això, és una oportunitat de futur, és una sortida. Sí. Molt bé, doncs... I la gent ve amb l'empenta aquesta, no? Sí. Hi ha motivació, és que si no, no vindrien. Vull dir, no hi ha una obligació. Per tant... De fet,
que estem ara mateix per fer una crida i de que la gent continuï animant-se com està fent. I que al final és una escola que està arreglada, no? Sí. Al final la gent no ho desconeix, potser passa pel carrer i veu escola d'adults i pensa que és una acadèmia qualsevol i no ho és. No ho és. És una escola arreglada, no?, que depèn de l'Ajuntament de Barcelona. No, d'ensenyament. D'ensenyament. Sí, de que la Generalitat. Són uns títols i unes titulacions totalment vàlides i, Sí, sí. i competents. Molt bé. Doncs, Dora, Víctor, merci per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Recordeu una mica les formes que té la gent per veure els cursos i matricular-se a la vostra escola? Doncs és tan fàcil com entrar al web, a la direcció és carrer de les Trons i número 24 a l'Hospitalet de Llobregat, que és al barri de Sant Feliu, no confondre amb Sant Feliu, Sí. capital de Llobregat. I res, tant presencialment com via web poden trobar tota la informació, horaris, com molt bé dit la Dora, oferim ofertes de català, de castellà, de GES, que ve a ser el graduat d'educació secundària, competència digital, que és el Competic, i bé, oberts a tots a que s'animin. Torno a repetir, carrer de les Trons i 24, a Sant Feliu, a l'Hospitalet de Llobregat. Molt bé. Doncs bueno, a veure si s'apunta molta gent, això el Covid passa, us podeu treure les mascaretes, perquè entenc que donar classes amb mascareta també és un rotllo, no? Sí, sí. I també, ahir, per exemple, teníem el David Pinyol. El David Pinyol és un actor, a més, molt d'improvisació, que sempre la Mercè col·labora fent espectacles, està fent un espectacle de l'Havana allà a la plaça del Parc de la Ciutadella, i ens deia, és molt difícil fer teatre, no?, a gent amb el públic amb mascareta, no? Però a vosaltres us passa el mateix, no? Sí. I que esperem que això passi ràpid Sí, tant que sí. i podem reprendre l'activitat normal. I res, moltes gràcies, molts ànims i a tope amb la matrícula, Això que mateix. Gràcies. s'acabin les places. 7 ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Societat, veus unides.